Estava somiant en tocs de dolçaina, balls i fogueres, i la imatge repetida d'una casa amb portes i finestres pintades de blau fosc quan algú va despertar-la. Encara era nit tancada. Eren dos homes carregats en cabassos, que en obrir millor els ulls va adonar-se que contenien peixos a banda de dos canyissos. Era fàcil deduir que venien de pescar i per l'equip devien vindre d'una de les pesqueres de la zona de difícil accés i gran perillositat. Un dels dos va avançar-se i se li va adreçar. Què fas així, xiqueta? Buscant a Tolo Segarra. Estic intentant tornar a organitzar la festa de Sant Joan. Doncs l'has trobat, però pots tornar-te per on has vingut, si és que trobes el camí. Tolo i el seu company, que no s'havia molestat en presentar-se, van allunyar-se sense dir-li res més. Si estava implícit o no que els podia acompanyar, no va quedar ni confirmat ni desmentit per la seva forma de reaccionar. Mantenien una conversa animada al voltant de l'èxit de la jornada de pesca, com si no s'hagueren trobat a ningú pel camí i no foren les tantes de la nit. Joana, per la seva banda, estava encara massa adormida com per a respondre de forma articulada i convincent. Així que, com va poder, es va alçar i va seguir a certa distància als dos homes, com un ratolí darrere del flautista de Melín o una ovella seguint el ramat.